Petits i grans han participat un any més a la cursa del Club Natació Sabadell, aquest any amb algunes particularitats. La tradicional cursa de 10 quilòmetres ha hagut de reduir-se a la meitat amb un trajecte alternatiu. Els corredors i corredores han hagut de partir des d'un altre punt. La sortida s'ha ubicat davant de la Fira Sabadell. El que no ha canviat ha estat l'esperit esportiu, saludable i positiu de la iniciativa. Negociant amb l'Ajuntament, hem fet un acord i amb la Guàrdia Urbana de fer una cursa de 5, que com novetat aquest any estrenem la plaça de Sardana, que sempre hem fet al carrer Balmes, la sortida arribada, i aquest any, com veieu, aquí fem tota la sortida arribada i tot el muntatge. Prop de 400 persones han participat de les diferents carreres. Enguany, a la cursa infantil s'hi ha sumat la iniciativa Som Capaços, que celebra les capacitats diverses. Els beneficis s'han destinat a les entitats adherides a la proposta. Cada any intentem fer coses noves, que estigui a l'abast de més col·lectius, de nens, nens, nenes, gent més gran, més jove, amb diferents, diguem, situacions, més inclusiva en tots els seus aspectes, no? Jo crec que això també és molt maco, doncs, perquè posa l'esport amb totes les seves vessants a l'abast de tothom i demostra que l'esport, una vegada més, és un lloc de reunió, de disfrutar i que és per tothom. Tots els participants han rebut una medalla com a premi. La primera en arribar de la cursa infantil ha estat l'Alba Escudero. T'esperaves guanyar? La veritat és que no, perquè corria amb nens molt més grans. Bé, una mica cansada, però bé. Després dels petits els hi ha tocat el torn als grans, que han corregut tan ràpid com han pogut el nou traçat de 5 quilòmetres.